Doncs passen 7 minuts de 2:15 del migdia. Comencem a Lapònia i ho fem amb una cançó diferent. Jaume Llufré, molt bon dia. Molt bon dia, Sílvia. Què és aquesta cançó? Bueno, doncs tenim la grandíssima sort que aquesta cançó amadrina una exposició col·lectiva de fotògrafs de l'Ateneu que inaugurem aquest divendres 6 i amb la seva sintonia i la seva magnífica veu de Nupà doncs hem posat una miqueta el fil conductor de fotografia, de mirada i d'un so que va ressonant durant totes les fotografies i que ens han comentat, escolta, però què té a veure aquesta música, no? Aquest ritme amb el Baix Llobregat, no? Que portava una mica el nom d'això. Diu, doncs, tot i res, tot en el sentit de que qualsevol música pot ballar en qualsevol imatge, sigui del puesto que sigui. No crec que sigui una definició que aquesta música ha de funcionar amb això. I segon, que Nupà és d'aquí de Sant Feliu, Sant Feliuenca, filla de Sant Feliuenca, comparteix ingeni, mirada i somriure aquí a Sant Feliu, a capital de Baix Llobregat, per la qual ens quadrava moltíssim. I a part de tot això, és una meravellosa persona que ens ha facilitat tot i de totes les formes perquè divendres pugui estar i amadrinar d'aquesta manera un esdeveniment com aquest, no? Molt bé. Doncs mira, si no m'equivoco, em sembla que la tenim a l'altra banda del telèfon. Pot ser? Sònia Torcal, Nupà, bon dia. Bon dia, què tal? Molt bé, com estàs? Molt bé, estudiant pels exàmens finals. Ai, els exàmens. Clar, és que estàs a l'època, eh? Estic a l'època. Quins exàmens són aquests? Selectivitat, exàmens de la universitat, exàmens d'oposicions... És del màster, per poder ser profe. Màster, molt bé. Sí. Et queda enrere la selectivitat, doncs, eh? Sí, una mica. Molt bé. Sònia, explica'ns una mica l'origen d'aquesta cançó que escoltàvem i que, com dèiem, serà una mica la banda sonora d'aquesta exposició al Baix Llobregat, Retrats de vida. L'origen d'aquesta cançó? Bueno, aquesta cançó parla de les coses que veiem quan somiem, no? I és una cançó tenyida d'optimisme, no? I d'entusiasme, però alhora no deixa enrere com tota la crítica cap a un sistema que a vegades és una mica roent amb nosaltres, no? Llavors, és com ser conscient de totes les traves i totes les dificultats que podem tenir en el nostre dia a dia, però tot i així intentant posar el punt de mirada en totes les coses boniques que ens envolten. I escolta, com arribes a amadrinar aquesta exposició? Perquè, clar, és una proposta una mica així com diferent, no? Podríem dir? Sí, és una proposta diferent. Bé, per la meva mare. La meva mare forma part d'aquest grup de fotografia de Sant Feliu i un dia em truca i em pregunta si tinc disponibilitat el dia 6 de juny. No? I m'explica doncs, que faran l'exposició fotogràfica i que els hi faria il·lusió que anés a cantar unes cançons i a fer una mica la meva història. I, evidentment, quan la mama ens demana alguna cosa, costa dir que no, evidentment. Entre nosaltres, quan ens ho demana la secció de fotografia de l'Ateneu, també costa, eh? És que, a més, és una proposta... És el que deia el Joan. Jo sóc de Sant Feliu, ara ja no hi visc allà, però que m'ho sento molt meu al Baix Llobregat, que l'he caminat molt, que l'he explorat molt, que l'he vist molt. Llavors és com que també, en el fons, em ressona, no? Molt bé. I, Joan, suposo que vosaltres encantats, no?, de tenir a la Nupà. Encantadíssims. És que, a més, en aquest tema, tal com ho ha explicat la Sònia, reflecteix molt bé el que és l'exposició. Vull dir, tot el positivisme, l'alegria, però també la crítica social. Hi ha 42 fotografies totalment diferents amb el qual cadascú hi ha crítica, eh? Hi ha 3-4 fotografies molt rellevants i molt potents amb els quals ella ho ha dit, resumeix totalment el que som. I a banda d'això, doncs, que ens feia moltíssima il·lusió que fos ella. Ja l'any passat ja va estar interpel·lada amb una foto que va presentar la Carmen. L'any passat que vam fer els Sons i Mirades i vam buscar artistes de Sant Feliu, cantants de Sant Feliu,
Nupa ja va estar representada directament amb una fotografia. I aquest any, doncs, allò va quedar una miqueta escrit, va quedar amb el tinter i vam aprofitar... Té tota la raó. Hem tirat directament, van tirar de la Sílvia, primer van fer anar a la Sílvia, li van explicar el projecte i ja va ser una miqueta el fil conductor per parlar amb Sònia. Sabem que està fora, sabíem que era complicat pels seus horaris i per tot el que a més ara està d'exàmens, però és que la primera va dir que sí. I a partir d'aquí doncs, estem preparant per divendres una coseta meravellosa. No us la podem perdre perquè a més s'ho està currant d'una manera que ho volíem amagar, volia que fos una sorpresa, però no, per què ha de ser una sorpresa si això és una alegria, si és un bombazo? Ho hem d'explicar, ho hem de relatar i que estem encantadíssims que pugui venir i compartir un espai com serà divendres d'una festa, un festerrón d'aquestos que es diuen, que diuen un programa, pues un fiesterrón però a lo grande. Doncs Sònia Turcal, Nupa, moltíssimes gràcies per haver-nos atès aquest matí i, escolta, un altre dia passes per aquí per la ràdio i ens presentes noves cançons, sí? I tant, i tant. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Igualment, i que vagi molt bé aquest divendres. Molt bé, Sònia. Adéu, bon dia. Adéu. Doncs escoltàvem a la Sònia Turcal, Nupa, com dèiem, l'artista que posarà aquesta banda sonora d'aquesta exposició que es podrà veure a partir de divendres al Parc Nadal, al Baix Llobregat, Retrats de vida. I, Joan, avui vens a tope, Avui vens acompanyat, també de l'Ester Llopart. Sí? Molt Hola, bé, què tal? Bon dia. Esplèndidament acompanyat. Jo diria que avui és el dia top, quasi, dels Lapònies. Portem 49 Lapònies. Avui ho estem... Recordo un que vam fer també amb les 4 dones. Te'n recordes? Sí, va venir la Montse, sí. Va venir la Lola, també va venir l'Ester. Sí, també me'n recordo. I avui, home, és que l'Ester és una de les representants d'una cosa meravellosa, però meravellosa. És un miracle. Jo no puc definir d'una altra manera el que estan fent aquí a Sant Feliu, que és el circuit d'art. Tercera edició. El Joan ens estima molt, L'Ester també està al nucli, que diu, el Javier Herrero diu, el núcleo duro de la secció de fotografia, l'Ester, amb la Lola, amb la Carmen, amb la Montse, la Marta, dintre. Però és que a banda d'això tenen aquest projecte, aquest meravellós projecte, que és el circuit, i que dijous passat vam tenir aquesta inauguració al Palau Falguera, a la Terrasseta, amb més de 400 persones de Sant Feliu, la gran majoria, artistes de Sant Feliu, gent de Sant Feliu. El cor, l'ànima de Sant Feliu estava representat allà a la terrassa del Palau Falguera. I això és un miracle en el sentit de molta feina, perquè és moltíssima feina. Ningú sap el que treballen. Ningú, ell amb el Roger, amb el Gerard, amb la Lola. Ningú sap el que porten darrere. Però crec que cal que ho comuniquem, perquè la gent que estava dijous allà a la inauguració, l'únic que estava dient és volem comunicar que estem aquí, feu-nos cas, som vàlids, som bons, tenim qualitat, som de Sant Feliu i volem que ens arropeu. I això és una crida que s'ha d'entendre sense soroll, sense crits, sinó d'una manera artística com fan ells, perquè involucren, a banda d'artistes, involucren comerços de Sant Feliu que desinteressadament deixen els seus espais perquè la gent pugui exposar la seva obra, que fan recorreguts per Sant Feliu perquè la gent pugui veure això. I que de vegades sembla que quan acaben no ha passat res. Dic, pues, Ester, has de venir i ho has d'explicar. Perquè això I tant que sí. És un miracle. De fet, la Lola Amigó ens visitarà divendres també per explicar-nos, però a mi d'entrada és que no vaig poder anar. Mil disculpes perquè m'hagués encantat anar a aquesta inauguració. Sí, t'ho vas perdre, t'ho vas perdre perquè va ser molt xulo. La veritat és que va ser molt xulo. Sabia que m'ho perdria, però ara em fa més ràbia encara. L'any que ve. L'any que ve sense falta. Esther, explica'ns una mica això, com va anar aquesta inauguració. Bueno, primer de tot, gràcies al Joan per convidar-me, perquè, ens estima molt i estic encantat que ell estigui al meu costat, que m'agrada sempre que m'ajudi amb tot això. I, doncs això, el que ha dit ell, que el circuit va néixer, aquest és el tercer any, i ho estem tirant endavant perquè la gent respon, que això és el més important de tot. Quan parles de la gent, parles dels comerços o dels ciutadans? No, de tothom, de fet, de tothom. De fet, els comerços, darrere de cada comerç també hi ha ciutadans, Evidentment, sí, però jo em refereixo a totes. Vull dir, la gent respon, primer, als ciutadans que venen a veure les exposicions i les activitats que es fan,
Després els espais, que diem comerços, però també hi ha espais, hi ha espais privats i espais públics, també, i evidentment els artistes, perquè els artistes, vull dir, clar, aquí a Sant Feliu hi ha molts artistes així, amb nom i gent més amateur, però que també fa coses precioses i meravelloses, que amb la Lola flipem perquè de vegades ens desplacem al seu taller o al seu... I és magnífic veure això. I llavors, clar, es veu tot l'art que hi ha a Sant Feliu i aquesta és una manera de que arribi a peu de carrer, la gent ho agraeix perquè entra en aquest espai i fem aquest plano, no? Aquest programa que diem a tots els espais on estan, a l'horari que tenen, qui hi ha, no? I la gent durant aquests 15 dies es pot moure per Sant Feliu i va fent ell al seu aire, el seu circuit particular. Molt bé. De fet, nosaltres, aquí a Ràdio Sant Feliu, vam fer un petit circuit el passat dilluns. Un circuit, un tros del circuit, perquè no ens donava temps de fer més. I tant, que hi heu vist, home, i tant que hi heu vist. Vam visitar, com deies, alguns comerços, algunes empreses, que ens van obrir les portes i que ens van ensenyar exactament quines peces tenien allà. És com tothom ajuda. Sí. És com tothom ajuda. No, t'ho dic perquè en aquest cas hem pogut veure, no? I a més que ens han explicat el per què hi participen, no? Perquè per ells també és una manera de donar a conèixer el comerç local i també de donar suport al que és la cultura. Clar, és que tots ens ajudem uns als altres i és el que diu el Joan. El Joan ho ha resumit superbé, perquè de fet és que és molt maco perquè tots som de Sant Feliu i després el maco és d'això, ostres, que dius, doncs aquest també pinta, oi, aquest no sé què, jo el conec, que és el pare, que és el fill, que és el germà, que jo... I fins i tot gent d'artistes que ja no viuen aquí a Sant Feliu, o sigui, els hi fa il·lusió venir a participar, no? Que sembles, ostres, que potser ja estàs en una altra onda, però no, vull dir, venen i tothom li agrada tornar al seu poble, no? Perquè de vegades, ahir ho comentàvem, dic, ostres, de vegades triomfar al teu poble és el que costa més, no? Sí. Ja ho diuen, no? Que ningú és profeta a la seva terra. Sí. I, que estem molt contents que respon tothom molt i encara hi ha una setmana i mitja per fer coses. Encara hi ha una setmana i mitja per fer coses. Deies que a banda del circuit feu altres activitats. La primera va ser la inauguració, òbviament. Evidentment, ahir va haver-hi una xerrada del Jaume Amigó, que feia com un viatge amb tota la seva carrera artística. Va ser molt maco, perquè el Jaume, a part de ser un gran artista, vull dir, ho explica d'una manera meravellosa. Vam estar allà tots a les fosques escoltant-lo un pedalits i va anar molt bé. I avui hi ha un documental al Cinebaix, que també he col·laborat i sempre tots són facilitats. La veritat, el Cinebaix és fantàstic, ja ho sabem tots els de Sant Feliu. I hi ha una directora, que també és d'aquí Sant Feliu, la Maria Colomer, que ha viscut molt de temps a Dinamarca i fa un documental sobre un centre de deportació i és molt interessant, suposo. Jo no l'he vist, però segur que parla d'aquest problema que tenim ara i segur que és molt interessant i si pugueu, tots els que us escoltin, ho sàpiguen, que s'hi poden venir avui a 7:15, a les 7:30, al Cinebaix. Molt bé. Demà també hi ha una xerrada a la falta d'espais expositius a Sant Feliu, a la biblioteca, amb l'Anabel i la Margarita Pedrol, em recordava. Sí, l'Anabel López i la Margarita Pedrol. Això mateix. I molts invitats que han vingut de fora de Sant Feliu per ajudar d'aquests que tiren endavant als seus pobles, a les seves ciutats, als espais expositius, perquè diguin com ho fan i com va això. Una mica experiències, no? Experiències que es poden replicar. Això mateix, a veure com podem tirar endavant que Sant Feliu tingui espais expositius. És una mica de crítica a aquesta trobada a la biblioteca. Després també tenim... deixa que m'ho miri, perquè, evidentment, el que hem vingut a fer avui és el divendres, que aquí sí que hi ha molta gent que m'ha dit el divendres, perquè, i és veritat, que jo vaig tirar molt del circuit d'art, però tothom em diu, el divendres, ens trobem allà el divendres, perquè serà fantàstic. I després també hi ha... Què hi ha divendres? Perdona, lo del Parc Nadal, fotògraf de l'Ateneu, retrats de vida...
O sigui que no, que et dic que la gent igual no sap. Sí, clar, tens tota la raó. Jo no sé jo no sé parlar per la ràdio. I potser algú s'hi ha posat ara, i diu, avui, el divendres ja, i no dic el què, tens tota la raó. Joan, Digues. No soc experta. Però sí, el divendres, al Parc Nadal, a Futures de l'Ateneu, que ja ho vam veure l'any passat, tot aquell centre del Parc Nadal, que la veritat allà és un lloc ideal perquè és molt de pas i queda xulíssim. Doncs podeu veure això, i el divendres l'inauguració, però durant tots molts dies. Fins quan està, Joan? 3 setmanes estarem, fins a final de juny. Molt bé. I després també aquest any que hi ha, dintre del circuit d'art, hi ha la xerrada al Bisbat, que això també estem molt contents perquè aquest any el Bisbat s'hi ha posat i a més amb moltes ganes, ha deixat la catedral i ha deixat el Bisbat per anar a visitar, i el bisbe mateix farà una xerrada sobre art i espiritualitat, que també creiem que serà un èxit, perquè la gent, clar, hem quedat així, ostres, quina cosa més xula, no?, i que participi una cosa de Sant Feliu. Sí. I estan molt contents, se'ls nota que estan molt contents de participar i tot. I crec que em deixo... i el divendres... Sí, llavors també en el mercat, que també aquest any també hi ha els del mercat, hi ha dos artistes que també pintaran en directe, que és el Xavi Oliver i el Toni Molins. I l'últim dia del circuit, que és el divendres, també farem un recorregut amb tota la gent que es vulgui afegir, tots junts, per anar seguint els espais i anar veient si poden també ser els artistes allà per poder parlar amb ells i que ens expliquin de la seva obra. Potser molts no hi poden ser per temes personals. Però alguns sí. Molt bé. I no sé si... I si et deixes alguna cosa, Esther, hi ha un tríptic, no?, que heu elaborat. I tant. On s'ha distribuït aquest tríptic? On es pot trobar? Està a tots els espais, però també hi hem dit molts espais que s'estan quedant sense, però també si seguiu el nostre Instagram, que és Circuit d'Art Sant Feliu, està allà posat el tríptic per anar veient. Nosaltres anem recordant el que hi ha durant la setmana, però també hi ha la foto de tot el tríptic amb els espais, els artistes i les activitats. Molt bé, fantàstic. Senyors de la Casa Gran de la plaça La Vila, és una activitat cultural feta per gent de Sant Feliu, sense ànim de lucre. No poden quedar-se sense tríptics, senyors. No demanen res que no sigui vital, necessari i que comporti veritablement el que són ells, que són essència de Sant Feliu. Quan jo abans he definit una miqueta com a miracle, no és per no esperat, és perquè amb les eines que tenen, que són les mans, el cap i la seva ànima, han pogut fer una cosa tan maca com aquesta. No és que sigui un miracle que ha sortit, no, és un miracle molt treballat i que val la pena seguir recolzant. L'altre dia l'inauguració comentava que la tercera ja donava que estava establerta. Bueno, aquí a Sant Feliu no hi ha res establert, mai, d'acord? Per lo qual, senyors de la Casa Gran... S'ha de treballar cada any. Hem de treballar, d'acord? Felicitar el circuit i felicitar tota la tasca que fan i a tots els artistes, col·laboradors, tota la gent que involucra, que és molta gent d'aquí de Sant Feliu. Sí, perquè de fet som amb els 30 i pico artistes, més el col·lectiu de fotògraf, que ja som 40 i pico, no? Bueno, 42 fotografies. 70 persones de la secció, 42 fotògrafs que col·laboren també. Que col·laboren com a artistes, no? A l'exposició. Doncs imagina't quants artistes som ja només de Sant Feliu. Sí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Molt bé, ens queda alguna cosa al tinter? Bueno, comentar una miqueta això del baix, un petit concepte que deien, ens ha arribat, que a l'inauguració també explicarem. Aquesta exposició de l'Hoja Llobregat en 42 mirades, 42 fotògrafs, ens convida a mirar més enllà del que veiem, perquè aquí el retrat, encara que el nom, el subjecte porti retrats de vida, el retrat no és el rostre. Veureu que en 42 mirades no hi ha cap rostre, sinó que és una perspectiva. Tenen històries, emocions i records, i són les persones que observen les imatges les que acaben de donar sentit a aquests moments congelats amb el temps. Vull dir, una exposició plural, una exposició divina, meravellosa, molt compartida, ho passarem de conya, una petita salvetat. Carmen, nucli dur de la secció. Estàs a Madrid amb un moment d'emocions contrastades familiars. No sabem si podràs estar divendres a l'inauguració, però des d'aquí
estaràs segur que amb nosaltres, segur, i que una fortíssima, perquè Carmen, si tots fent cosetes, però ella ho deixa tot enllestit. Ella va marxar dissabte cap a Madrid i ja ho teníem tot quasi preparat sense fer res. I diu, què hem de fer? No, si jo ho has fet tot tu directament, ¿vale? Per la qual, fortíssima abraçada des d'aquí. Un petó, Carmen, molt gran. I que res, que esteu convidats a seguir el circuit, no el desaprofiteu, el circuit estarà fins al dia 13 de juny, moltes activitats, moltíssimes, no us perdeu cap establiment, no us perdeu cap exposició. L'altre dia vam gaudir moltíssim de la secció amb les fotos del ZAS, no? Del Zamorano i l'Albert Soler. Sí, que estan a l'OPAC. Que estan a l'OPAC, efectivament, i que continuarem, i Sílvia, que estàs convidadíssim divendres, també, al igual que Ràdio Sant Feliu, a poder gaudir d'aquesta festa. Sílvia, que ja ha cobrat amb nosaltres ja diverses vegades, sempre d'una manera sempre que es pot. tan generosa, i que estem encantadíssims, i que la propera vegada que vinguem, doncs, continuem explicant com ha anat això. Fantàstic. Doncs, Joan Mallofré, moltíssimes gràcies. Esther Llopart, gràcies per venir avui també aquí al programa i explicar-nos una mica el que hi ha, no?, en el circuit d'art, de manera molt, molt àmplia, perquè, com dèiem, divendres vinent tindrem a la Lola Amigó, també companya teva. Sí, tant i tant. Que amb ella entrarem en els detalls. Molt bé. En los entresijos, els budells, del projecte. Doncs moltíssimes gràcies. Tanquem així la Pònia i fins aquí 15 dies. Que vagi molt bé. Molt bé, igualment. Adéu. Adéu. Gràcies, Sílvia.